T'has trobat en alguna situació en la que no et senties bé i no sabies com solucionar el problema? T'has parat a pensar quines coses, quines situacions et fan sentir bé i quines altres situacions no et fan sentir tan bé? A vegades, fer un canvi extern ens pot donar un respir, un aire nou. Però, i si la pregunta és que tens que fer un canvi intern més que un canvi extern? O potser un canvi intern i també un canvi extern? Bon dia, soc en José Carlos Núñez, psicòleg i orientador a Barcelona. Doncs bé, avui parlarem de la regulació emocional. Com fer davant situacions complexes que ens generen malestar. El mètode que utilitzarem serà el de fer-se preguntes. I atenció, la primera pregunta. Quins són els elements que ens fan malestar? Pot ser el clima de l'aula, si és un clima molt intens. Pot ser les expectatives pròpies, jo volia arribar fins a un lloc i no he arribat. Pot ser els propis valors, si coincideixen o no amb la gent de l'entorn. Pot ser els estils de comunicació que hi ha, que no m'agraden. Pot ser també els meus hàbits, canviar les rutines a vegades genera malestar. Pot ser les creences també, és a dir, la ideologia, el que penses, els meus interessos, si això s'adapta al que jo vull o al que no vull fer, i sobretot els aspectes emocionals del moment vital de la persona. És a dir, potser estàs en una època en què ets més sensible o tens ansietat. Canviar contextos és difícil, però tenim una eina que és clau, és la comunicació, i hem d'utilitzar aquesta eina per construir contextos que siguin més amables. Dit tot això, el primer element que cal tenir en compte és l'emocional. I per això farem dues preguntes. Què és el que em molesta i per què em molesta? I ara fem un llistat de totes les coses que considerem que ens molesten. I a vegades pot ser una llista molt llarga. Una vegada hem identificat gran part d'aquestes coses que ens molesten, hem de raonar si podem canviar-les o no. I aquí ve l'altra pregunta. Podem canviar-les? És a dir, depèn de mi o depèn del context? O depèn dels altres? Farem un exemple. Imagina't que estàs a una classe i hi ha molt de soroll que et molesta. Tu saps el que et molesta, que és el soroll, però tenim que concretar més. No és només em molesta el soroll, és més entendre què és el que et molesta per donar-li una solució. Per exemple, si em molesta el soroll perquè no puc concentrar-me, perquè em fa mal el cap, perquè tinc un examen i no podré estudiar i no estic entenent res del que m'estan explicant, perquè penso que és una falta de respecte, perquè a mi m'interessa aprendre i no puc. Tot aquest llistat que hem fet es pot canviar? Podem canviar fent alguna acció concreta? Sí o no? Si no, malament. Si podem sí, quines accions concretes farem per canviar-les? Propostes a nivell individual. Si et molesta el soroll i no pots concentrar-te, pots anar a un altre lloc per estar més tranquil. Pots posar-te uns auriculars per no escoltar tant de soroll en moments puntuals. A nivell comunicatiu, pots parlar amb el professor per establir unes normes de silenci, per exemple, espais de silenci, espais de soroll o de preguntes. O fer un debat a l'aula sobre el soroll que es fa dins de la classe.
En síntesi, davant una situació en la qual ens genera malestar, primer de tot ens hem de fer la pregunta: què és el que em genera malestar? En síntesi, davant una situació en què ens genera malestar, el primer de tot hem de fer una pregunta clau, que és: què és el que ens genera malestar? Quina cosa ens fa sentir això? I a partir d'aquí desgranar. Què és el que em molesta i per què em molesta? Fer un llistat de totes les coses que et molesten i a partir d'aquí també, ara, buscarem una solució. És viable trobar una solució, sí o no? Quina proposta faig o fem per treure aquests malestar? Per acabar, dir-vos que això és una tècnica de regulació emocional i també treballem l'assertivitat, indispensables per l'adolescent i l'adult. Moltes gràcies per ser aquí i fins aviat.